Bé, hola a tothom, sóc el Jordi Pessarrodona, comediant i pallasso, i agraeixo a Òmnium Bages Moianès l'oportunitat de presentar un llibre que es diu de fet Una qüestió de nassos, és de l'editorial F2, l'ha escrit la Emma Cachón, una bona amiga de Sant Joan de Vilatorrada. Ella és escriptora i li vaig demanar aviam si em faria aquesta mica de nota biogràfica que explica qui era el Jordi Pessarrodona abans de l'1 d'octubre i amb què s'ha convertit a través del nas de pallasso i una protesta simbòlica que va fer el 20 de setembre i com li ha canviat la vida i com ha rebut la persecució judicial a través de l'estat espanyol per aquestes protestes simbòliques i per la seva tasca política a l'Ajuntament de Sant Joan durant l'1 d'octubre. És una mica d'explicació de les protestes clau que hem fet pel món també vull agrair als exconsellers de Cultura, el Lluís Puig i la Laura Borràs, que m'hagin fet el pròleg introductori del llibre, que jo us llegiré una petita nota que va escriure el Lluís Puig per acabar-ho, que diu: la seva honestedat és tan planera com és la rialla que mostra darrere d'un nas vermell. I com més ofèn el seu posat a les forces d'ocupació, més renova el seu compromís dient i fent les coses clares, tal com les pensa i les sent, fins al punt d'arribar a erigir-se en el pallasso de la lluita del nostre poble vers la llibertat. És una mica reivindicar el que podem fer els clowns, la màscara més petita del món, contra aquestes desmesures que ens poden perseguir. Per tant, bon Sant Jordi confinat, i recordeu, poseu-vos màscara i si voleu, poseu-vos màscara, fins i tot amb una rialla.